Volies la butaca bona, Uda? Doncs et fots. Popescu, et veig molt cardat, Vols dir que no la dinyaràs un dia d'aquests? D'això ja n'hem parlat moltes vegades. Sóc jo que vindré al teu enterro i no tu al meu. T'has de collons. A més, no t'hi vull pas veure el meu enterro. Que ara te n'encardaries. Oh, collons, com ha de ser? Si em moro abans, almenys porten flors. Ara, que amb el garrep aquests, va parir. Què vols dir? T'haig de portar flors, home. Un bon sol i sombra et portaré. Ja et conec, que ara me'l fotries pagar. Ja saps quin era el lema del Naranjito. Aquí paga tot Déu. Encara que siguis mort i enllaunat, també. Collons, hòstia! Quin lliullo! Però què és això? Si tu servies matarrates de pitjor qualitat, què cony et queixes ara? Jo? La de ratlla? Escolta, que el meu sol i sombra era denominación de origen. Has sentit les notícies d'avui? Doncs i tant si les he sentides, hòstia. Fotien el cap com un timbal i tancat al plasma. Ah, sí? I tant, home. No és que deien que ens jubilaríem a 80 anys. No t'han tocat dels collons, home. Sort que tu i jo això ja ho tenim arreglat, això de la jubilació. Colló, però això tu i jo no, No. Que ara he de fer alguna hora extra per poder pagar la residència. No et queixis que podríem estar molt pitjor. Aquest país és un desastre. Ara, això que et deia, això de les notícies, que diu que ara canviarà, que ara sí, que ja n'han parlat i que ara ja... Ah, sí? Que ara sí què? Que ara sí que tornarem a guanyar la Lliga? Hòstia, des de que fa 30 anys es va retirar aquell petit el Messi que no l'hem ensumat, Fa anys que no toquem vores. Que ara serem independents, que tindrem la independència. Encara estem amb això. No, que ara vam ser que diu que ja s'han posat d'acord, Ah, sí? Ja ho tenim. Mira, saps què et dic? Si mai som independents, saps el primer que farem? Declarar-nos a la guerra civil. Si no, al tiempo. Ja m'ho explicaràs. Bueno, tu no, perquè ja no hi seràs, però ja veuràs, ja. I contra qui la guerra? Veus que hi ha aquesta barreja de races i de colors que Llops, el meu arrendatari també era xino. Que carda, Sí. Però xino amb cara de xino i tot? Si et dic que era xino, Llops és perquè fotia cara de xino. Això que m'has de donar la raó, Jo ja t'ho vaig dir que aquell pis de la teva mare l'havies d'haver comprat. No, mira. La dona, al cel sí, no va fer testament. Al final van comprar uns russos. Que car, I els russos els hi van vendre els xinos? Hòstia, on t'anirem a parar? Que consti que jo no sóc racista, però hi ha una barreja aquí. A les escoles ja ensenyen el xino. Què dius? Sí. T'anirem a parar. Te'n recordes, Hansi, quan la vida era més senzilla? I tant, sí me'n recordo. Hòstia. Me'n recordo que parlàvem sense entrebossar-nos. Hòstia, quin gust. Fèiem tot de seguit. Bueno, hi havia coses que no, Hi havia coses que les fèiem a batzegades. Hòstia. Mira, ha arribat l'hora del sol i sombra. Hansi, després dius de mi. Collons, porto aquí al bar, home, ja veuràs, ja. Vigila, estigues al tanto. Quieto ahí, són 50 l'euros amb preu d'amic, I actualitzat. Sí, home, sí, que sí. Que t'ha tornat a baixar la gràfica de la sordera. No, jo la gràfica de la sordera la tinc impecable i no puc dir el mateix de la teva memòria. Sí que em falla una mica, sí. Fotis. Collons, i tant. Falla més que el delanter centro del Barça.
Collons de paqui que arriba a ser dolent. Hòstia, t'anirem a parar paquis a tot arreu, els taxis, els kebabs... Collons, hòstia, només ens faltava això. El delanter centro del Barça també. I el president? Què me'n dius? Collons, un índio, me cago en Déu. Oh, i no t'oblidis que el president de la Generalitat és negre. Hòstia... Negre! Jo no m'oblido de res. Ja t'he dit que tinc una memòria impecable. Oh, jo no ho tinc tan clar, L'altre dia et vas presentar al menjador amb els calçotets per sobre el pijama. Bueno, vale, d'acord. Però això què? Això va ser una anècdota, collons, un lapsus. Calla. Vaja, vale. Saps amb qui pensava l'altre dia? No. Amb la Càntaros. Oh, la Càntaros, hòstia, quines tardes de glòria, la Càntaros. Quina carrosseria, tu. Mare meva. Però, en fi, pobreta, ja deu tenir la teva edat, o sigui que és una iaia com tu. Ja està. Jo que la recordava amb aquells pits, aquell tiparret, i tu ja m'has hagut de fotre el pensament en l'aire. Oh, maco, noi, sí senyor. Aquella dona era més gran que nosaltres. Sí? Sí, jo dic que sí. Perquè aquell pou de saviesa, allò no s'adquireix en 4 dies. És animal. De vegades no tens la sensació d'estar sol, Hansi? No. Sí, home. Com si no ho haguéssim fet tot en aquesta vida. Com si ens haguéssim descuidat de fer alguna cosa. Ja. No. Sí, home, vull dir, que arribat a aquesta edat, no ho sé, no et hagués agradat, per exemple, d'haver-te casat, tenir fills, això... Ja. No. Collons, jo ja en tinc un de fill. Hòstia, i a més és un bon fill de puta. Ara em sembla que fot de taxistes a Esplugues. Mira, que és burro, Ell que ho havia tingut tot, Doncs a mi sí, ho entens o no ho vols entendre? A mi sí, a mi m'hagués fet gràcia canviar alguna cosa de les que he fet a la vida, què vols que et digui? Pues no ho entenc, noi, perquè jo trobo que tu i jo ens ho hem passat de conya. En canvi, si ens haguéssim casat, hòstia, ara seríem una ruïna. Mira't tu, si et haguessis casat, ara amb qui estaries casat? Collons, amb una vella com tu? Clar, mirat d'aquesta manera també tens raó. Doncs jo, Popescu, l'únic que aspiro és a fotre amb un bon sol i sombra la meva fària i sortir a surfejar. Tu fer surf? Tu, si no has surfejat mai. És l'únic al que podem aspirar, Popescu. Perquè la mort ja ens sobrevola i no ens en fotrem pas, Popescu. Jo ja hi ha dies que la veig. Ja la veig com ens sobrevola en aquesta residència. I la sento i l'entenc. I tant me fot. Saps què et dic? A mi no em sobrevola res. Demà no m'esperis. Tinc examen de pròstata, revisió d'oftalmòleg i l'otorrino i la mare que ho va parir tot. Doncs que et vagi molt bé. Perquè jo sí. Jo em llevaré, m'afaitaré, em posaré el meu Floyd, m'encendré la fària i sortiré a surfejar. I allà t'estaré esperant. Allà, surfejant. Hansi. Me ha quedado traspuesto. Ay. ¿Sabes, cariño? Todo esto antes de aquí eran campos de blat de moro. Sí. Va, avi, va. Collons de xinos. Que no sóc xina,
Soc coreana. Ah, pero del mismo Corea. Va bien saberlo. Ay, Corea. ¿Sabes dónde he dejado unas pastillitas azules